sí, del Lluís és l'escola més menudeta pública del Pirineu, té una línia, són 9 unitats. I venim a contar-vos un projecte que estem portant a terme des del 2013-14 i us contaré un poquet, faré breu, perquè anem curs de temps. Bé, el municipi de Llavors que això va començar en un primer moment com una activitat més que vam incloure dins de que era una setmana o que vam començar quan era... Tot va enfocat, us dic, a l'animació lectora o al foment de la lectura. Va començar entorn al dia del llibre, en el 2013-14, però després s'ha convertit en un projecte de centre que portem a terme des del curs passat i forma part del currículum nostre i el fem un dia a la setmana, totes les aules, tots els grups saben que durant una horeta fem apadrinament. Ara us explicarem un poquet en què consisteix. Bé, el objectiu del projecte suposa que, com la gran majoria, tot el que va enfocat al foment de la lectura, millorar l'eficàcia lectora, millorar la conversió lectora, l'expressió lectora, i sobretot gaudir de la lectura i fer que fomentar. I una cosa important és que establir vincles afectius entre padrins i fillols, que ara us explicarem un poc com funciona. Us dic que els padrins són els més grans de l'escola i els fillols són els més menudets. Partim a partir del tercer, però cada alumne té el seu fillols o fillols. Primer pas, us comento, us explico un poquet. És a dir, s'ajuntem els mestres del claustre i decidim un poquet quins són els cursos que apadrinen quins cursos. Si tenim, com està fet enguany, que 3 anyets són apadrinats per 5è, 4 anys per 6è. Evidentment, contem quants alumnes contem, hi ha grups molt grans, grups més menuts, per tant es distribuïm. Cada any pot ser diferent, però quan està l'organització és la que teniu així. El grup de 5è, per exemple, es fa càrrec de 3 anys i de 5 anys perquè 5è és nombrós. Per això cada any ho estructurem. Després el segon pas, que és l'acte de presentació, i actes quan ja està tot organitzat, evidentment ho hem fet, el claustre es juntem i decidim, ja passem a l'acció amb els alumnes. I fem el primer acte de presentació entre padrins i fillols, que vegeu estan presents en les dues classes, i entre ells s'apunten el nom de qui és el padrí, qui és el meu fillol, ho enfilim entre ells i fem un poquet un acte per li donem la importància que cal. I després el tercer pas, que és quan ja comença en sèrio, ja va la cosa de veritat, es posen d'acord les dues classes per establir un dia i una hora. És a dir, si per exemple jo pense que la millor hora és quan jo estic fent llengua i em poso d'acord amb la tutora del grup que apadrina i decidim en quin moment de la setmana els nostres alumnes van a replegar els seus alumnes i és quan vegeu que hi ha un gran i un xicotet, a vegades són dos, els menudets, i el que fan són diferents fotos, diferents moments. El que fem és partim el grupet. Sí, així estan tots. El que fem és que partim el grup i la meitat, evidentment s'ajunten dues classes, són molta gent, uns en una classe, uns en la de 5 anys per exemple i els altres en la meva. Partim el grup, es distribuïm per racones, hi ha coixins, hi ha cada busca el lloquet que més hi ha petits i es conten contes. Ara ja passa Elena i us explicarà si irà cap a tu. Ja us explicarà les diferents activitats que podem fer.
Ara és el material que utilitzem, perquè al principi l'any passat quan vam començar n'hi ha mestres que diem, però i què anem a fer? I qui ho voldria? I com comencem? Teníem molts dubtes, doncs n'hi ha moltes maneres de treballar-ho, per exemple, contes, lectures curtetes que fem, podem fer endevinalles, poemes, n'hi ha mil coses per a fer. Donem totes les possibilitats i la gent va triar. Teatres també, l'any passat en una classe de segon, que els padrins i de sisè van preparar una obra de teatre i es la van representar. Això està en funcionament dels mestres i el que vulguin organitzar. Normalment s'ha de compte, però sempre anem ampliant. Com triem el material? Hi ha diferents maneres. Els padrins poden anar, normalment sempre són els padrins perquè són els majors, entonces són els que organitzen un poquet. Poden anar a la biblioteca del centre i triar un llibre adequat per als seus alumnes. Poden fer en la biblioteca de la classe dels fillols perquè són els llibres que tenen adequats per a ells, perquè clar, els altres ja són més grans. Poden triar de casa, si tenen llibres dels germanets o de quan ells eren més menuts, poden portar-ho de casa, això està un poquet obert. Després, també pot ser que els mestres, en un moment donat, volen treballar, ara el dia de la pau. Ara sí que estem treballant això, diem, anem a buscar llibres adequats per a treballar el dia de la pau i una setmana abans, i seria l'enfocarem un poc per a treballar la pau. Entonces, els padrins, ja es direm, mireu, tenim així aquests llibres, ells es prepararan un poc i podran muntar-los. També empezar a fer algun conte col·lectiu per a tots. Per això, depenent dels mestres. Què més n'hi ha? Com posar en pràctica el material? També hi ha diverses maneres. Normalment el que fem és que el padrí o padrina llig el conte al fillol, depenent de l'edat. Quan comencen ja a saber llegir, a veure sí que llegim un trosset del padrí, un trosset del fillol. Anem combinant això. Després, de les endevinalles, això també s'agrada molt. Hi ha material molt divers. Nosaltres que tenim preparat, a banda de tot això, no són llibres, són uns materials d'endevinalles que tenen els padrins i tenen l'endevinall i van donant-nos pistes, i és com un joc també per a planificar. Els poemes, les obres de teatre, el mateix que he dit abans, i hi ha diferents maneres. I després, l'avaluació. Estic en la pressa, però és perquè no repense. L'avaluació també hi ha dos moments. El del mestre, que és, cada dia, hi ha un mestre en cada aula. Nosaltres tenim la mirada, el mestre és observació directa. Hi ha vegades que les parelles funcionen molt bé i sí que estan per a tot el curs. Normalment han de ser per a tot el curs. Però què passa? Que hi ha vegades que sorgeixen algun problemeta o alguna cosa, si vegem que és perjudicial per a un o per a l'altre, doncs ja sí que hem de canviar això. Per això, l'observació i la que realitza l'alumne, normalment tenim... No sé si es veurà la foto que es veurà millor. Tenim un quadernet que preparem i de cada activitat intentem fer com una avaluació. El padrí és el que avalua, dient, si veu que el fillol ha entès l'activitat, si té dificultats, si té el que ha llegit, si ha interessat, l'opinió i després posar un apartat de l'opinió dels fillols per a veure si li ha agradat el que ha fet. Doncs a partir d'ahir ja anem també nosaltres mirant els quadernets, els llibres estos i mirant el que es pot millorar sempre. Eso que cada uno es el fillol, pero es el padre del otro. Y que teníem ahí, veu el quadernet, que està ahí dentro del taronja. També mireu, així n'hi ha dos padrins, perquè de vegades són més, entonces hem de fer sentar. Un dia no ve un dia no toca padrinar mostrar. Les parelles les fem tot pensant-ho bé, perquè després tenim xiquets i xiquetes amb necessitats educatives, entonces també hem de mirar en qui pot estar millor o qui pot anar millor, això ho tenim molt en compte. I aquesta era l'avaluació que estava fent. I què fem quan acabem de llegir? Perquè n'hi ha molts que el conte llitgen en 10 minuts i diuen ja està, ara què fem? Clar, tenim quasi una hora de la sessió. Després d'això, aquest ratet d'interactuar entre ells els encanta. No s'ha de ser llegir, sinó fer coses amb ells. Llavors el que fem això, fem els jocs de lectoescriptura. Això era igual en les fotos. O jugar als cards, mireu. Estos són jocs de lectoescriptura, ara hem aportat però era massa farragos.
treballen la lecto i és un bingo per treballar les lletres. Doncs és una altra manera de treballar la lectura, però jugant, i això els encanta. Després, un altre és, doncs, bueno, associar dibuix amb paraula, depenent de l'edat dels fills. Però és que això als majors els agrada també. O sigui, és una cosa que diuen, com saben fer-ho bé, o la lectura amb pinces i van posant. Esta és l'aniversari. Esta és una altra que és una lectura i és autocorrectiu. Tenim la lectura per la part que no es veu, és la lectura. I després tenen que dar preguntes que diu sí o no. Fiquen pinces i quan li peguen la volta, veig que n'hi ha o el roig o el verd o ho ha acceptat o no. Són maneres diferents de motivar-los i per fer coses diferents que no sols n'hi ha contes i llibres, que n'hi ha altres coses per aprendre. Això és el veig i, bueno, els podem trobar. I els escacs, que els agrada molt els escacs. I doncs nosaltres ho aprofitem. Hi ha classes allà en l'escola que els agrada molt. I, bueno, ensenyen els majors, ensenyen els xicotets a jugar. I els xicotets estan superpagats perquè estan ahí els majors i els majors perquè estan ensenyant-nos. Bueno, i això també aprofitant les parelles per dir, anem a ampliar. I ara, activitats que fem en l'escola, ja fem les parelles. Per exemple, anem al cinema, tenim 2 quilòmetres per anar més o menys. Clar, el trajecte és per als majors molt bé, però per als xicotets es costa. Els majors van amb els fills i van de la maneta i es porten molt millor en els patis que en els que van de camí al cinema. No, però no hi ha serà... Així quan se n'anaven. En passadís d'infantil. A més, els grans també es portaran fenomenal perquè... Clar, que creu al carrer però teniu... Sí. Després, l'activitat de la fira que fem, igual intentem que vagin per parelles, així estan l'activitat que estem trobant. L'activitat de la fira a l'escola? L'activitat de la fira és perquè la fira d'Ontinyent és un dia que tenim de festa i organitzem com a jocs, paraletes, que diem allí, i els xiquets poden anar, estan tot el dia, no estem un rato després del pati, i poden anar per les paredes i van aconseguint punts que poden anar a la tòmbola, n'hi ha roses, n'hi ha... Després de la fira d'Ontinyent que se celebra el Dia de la Pau. Aquestes són les activitats que vam fer l'any passat. Per exemple, aquesta classe va preparar un poema de la Pau, que era un rap, i van anar a la classe dels fillols i tots li van cantar el rap de la Pau i els xicots estan ahí com a que les agrada, no? I estan després el mateix i després ja es van ficar a llegir i ja està. Aquest any anem a fer el que us ha dit, buscar contes i fer una activitat que hem fet conjunta també. I el dia del llibre és el que va començar el projecte, fa 2 anys, que aquest dia, bueno, això també és un altre poema que va preparar de Sant Jordi, abans que no vam preparar. I vam fer un punt de llibre, tant en conjunt. I després, el dia del llibre sí que es fa fora del pati, que també això ens agrada molt, perquè van pel pati i poden anar per on vulgui, no? I estan per tots els racons, cada un tria el racó que vol i passen un dia. Ahí és el racó d'infantil, allà a la caseta. Clar, com ahí no es diem res de «Ai, no podeu pujar?» i tal. Després, en Pasqua, aquesta també s'ha de passar, vam fer jocs populars. Sempre fem 3 o 4 jocs, o 5, no sé quants n'hi ha, i l'any passat vam decidir fer també les parelles, padres i fillols, entre els també, a Sant Bori, ens ajuden els majors i els xicotets. Estem intentant donar-li més cabuda, no, a tot. I, molt bé.